i fer qualsevol cosa que estiga a les nostres mans per llevar-nos de damunt, com deia, eixe estrès. Per a fer això, jo duc una proposta des d'Alzira, una proposta de l'Ajuntament d'Alzira, que ve fent-se en els últims anys, i que s'anomena Naturnits. Ostres, em sona. Crec que en aquest espai han passat alguna vegada aquestes Naturnits, Suposa que sí, i cal recordar que comencen aquesta mateixa setmana. Són unes rutes que Interpreta Natura ha programat per als dijous de juliol i agost, i és una alternativa, no? Aquells que sí, que vagin a les rebel·les, que vagin a les festes, però que de tant en tant decidisguen, per què no, passar les nits d'estiu en companyia de la natura. I per això tenim a Josep Alemany, d'Interpreta Natura, crec que ja el conegueu. Sí, igual sí. Sí, el programa, ja ha estat en alguna ocasió. Bon dia, Josep, benvingut de nou. Hola, molt bon dia. Què tal, Josep? Com deia, estem parlant d'una manera diferent, no?, de passar les nits d'estiu. Les heu programades per a dijous, m'imagino que com a un preludi, no?, del que poden ser els caps de setmana d'estiu, i amb un pla diferent. Conta'ns què són les Naturnits que heu proposat des d'Interpreta Natura. Vale. Bueno, les Naturnits, cal dir que sorgeixen, no?, és interessant el seu origen, perquè és just en la pandèmia, no? Quan deixem d'aquest confinament tan dur, quan més resulta patent la necessitat que tenim, no?, tots i totes, d'eixir a gaudir de la natura en busca d'algo que moltes vegades no sabem ben bé què és, no? Aleshores, aquestes rutes que proposem, que són rutes interpretatives, perquè nosaltres llegim el paisatge, el recurs del patrimoni que tenim, el que tracta és de posar nom i cognom a eixes sensacions que tenim i per les quals busquem gaudir de la natura, no? Perquè tots i totes estem acostumades a anar a la natura i què ens passa quan tornem? Que ens trobem molt bé, veritat? Ens trobem relaxats, hem gaudit un dia, estem físicament cansats, no? Aleshores, tinguem una sensació plaentera. Aleshores, el que tractem és de que la gent aprenga a identificar les seves pròpies emocions i que conscientment, d'una manera conscient, puguen agafar aquestes eines i aplicar-les a la seva pròpia estat físic i mental. La veritat és que és una carregada de piles important, no?, la que tots experimentem quan estem en contacte amb la natura. I això en Alzira, la veritat és que ho tenim molt fàcil, perquè tenim molt a prop paratges naturals tan emblemàtics com la Casella i la Murta, però a més enguany les Naturnits han volgut anar una miqueta més enllà, encara que més a prop també de la ciutat, no?, per a que la gent s'acostume a que la natura la tenim ahí i en ocasions som nosaltres els que li donem l'esquena i no sabem gaudir-la. Conta'ns una miqueta com heu plantejat enguany les Naturnits a Alzira. Aquest any recuperem 3 de les rutes més exitoses que tenen el paratge natural de la Casella, que és com deies, és un entorn espectacular, no?, que tinguem a un tir de pedra, com es sol dir, però aquest any hem volgut incorporar una novetat. Primera, perquè sempre necessitem estar pensant, no?, i traient coses noves, però d'altra, aquesta idea que és una ruta a l'anell verd d'Alzira, on recorrerem muntanyeta, els espais verds més pròxims, no?, des del Parc de l'Alquerença, que és d'on eixirem, fins a la muntanyeta, els horts urbans, el Malecó, el riu, tots aquests espais naturals que tenim molt a prop. I la idea surt un poc d'un diumenge que anàvem passejant les 8, les 9 de la vesprada per el riu, i seguim conscients de la tranquil·litat i de la quantitat de beneficis que ens estava aportant. Però, clar, al mateix temps ens adonàrem de que en una hora que poguérem estar sentats allà als banquets, estos estratègics que hi ha mirant al riu, no passa ningú. Com pot ser que una ciutat de 40.000 habitants vols dir que ningú necessita reconnectar, tots estem tan sans i saludables que este recurs està així per utilitzar? Aleshores ens adonarem de que moltes vegades el que necessitem és just això, el parar-nos a ser conscients de en quin estat anímic estem i quina solució podem aplicar a això. I de vegades simplement acostant-nos a 5 minuts de la nostra casa i fent un parell o seguint un parell de tècniques que molt senzilletes i molt a la mà de tothom, podem millorar significativament el nostre estat anímic i físic, per suposat. Altra de les coses que sí que m'agradaria remarcar és que aquesta és una iniciativa per a majors de 18 anys. Normalment, quan donem
aquest tipus d'informació, és per a tota la família, etc. Però m'imagino que també van per ahir una miqueta els tirs, no? El que la gent pugui anar relaxadament a fer aquesta ruta, gent major de 18 anys que es responsabilitza de cadascú d'ell mateix i per a fer una passejada més pausada, diríem, no? Per a fer aquesta connexió que tu nomenaves amb la natura. Clar, així és. Bé, tots els que tenen xiquets o xiquetes, no, saben que és difícil desconnectar quan has d'estar pendent pràcticament les 24 hores d'una altra persona, no? Aleshores també a les nostres activitats intentem segmentar molt, no? I oferir activitats, pues, quan parlem d'infantil, que puguen ser per això, per a xiquets de menys de 4 o 5 anys, perquè tendim a que no tots els públics, tot per a tots, i moltes vegades l'objectiu es dilueix, no? A canvi això d'aplegar a tothom. Aleshores, en aquest cas, en concret al CIRA, el que busquem és això, una reconnexió sencera i, per tant, convidem a que les persones, participants que vinguen, únicament estiguin pendents d'ells mateixa i eliminar, sobretot, mòbils, saps? I sobretot aquest tipus de distraccions que moltes vegades són l'origen de tots els problemes que arrastrem. Josep, estem encantadíssimes d'aquesta iniciativa. On podem trobar més informació i apuntar-se breument? A la nostra pàgina web, que és Interpreta i Educa, amb Y, o posant Interpreta Natura en el buscador, també vos eix, i aneu a la pàgina, a la part d'agenda o esdeveniments, i així a banda pues, trobareu més accions que habitualment anem pujant sí, l'últim actualitat, i ahí podeu reservar. Per aquest dijous, malauradament, ja no hi ha places, per al que ve en quedaran un parell. Sí. Poques, així que afanyeu-se perquè volen. Doncs correm ja per a apuntar-nos. I ens alegrem de que siga tot un èxit. Moltíssimes gràcies, Josep Alemany, per aquestes Naturnitzs i per totes les iniciatives d'Interpretar Natura. Gràcies. Esteu convidades. Moltíssimes gràcies.